Benvinguda a la pràctica d'avui. La classe d'avui és una classe curteta. És ideal per fer a primera hora del matí per mobilitzar i moure tot el nostre cos. També seria una classe apta per fer abans, per exemple, d'entrenar o de sortir a córrer. Ens assentem en una postura còmoda, una postura que sigui realment còmoda, que no sigui rígida. Tanquem els ulls. Comencem a arribar a la pràctica, a ser conscients de com està el nostre cos, de les sensacions que tenim. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Posa una intenció, un sankalpa a la teva pràctica, al teu dia. Intenta tenir-lo present durant tota la pràctica i durant tot el teu dia. A poc, torna les mans damunt dels genolls i les cuixes. Obrim els ulls, inhalant, pugem braços, entrellacem les mans i allarguem, pots moure les costelletes, fes tots els moviments que el teu cos et demani, cap moviment està mal fet, sobretot escolta'l cap a un costat, cap a l'altre, pots moure el cap. I ara sí, inhala, allarga al màxim i a l'exhala, roda ni esquena. Inhala, allarga, exhala, rodonim, inhala, allarga, exhala, rodonim i última, inhala, allarga i a l'exhala obrim gran pel costadet. Anem a fer una torsió suau, mà dreta cap a esquerra, mà esquerra al darrere i torsionem, esquena llarga, ombros lluny de les orelles. Poquet a poquet tornem al centre, canvi, mà esquerra cap a dreta, mà dreta al darrere i torsionem, esquena llarga. Poquet a poquet tornem al centre, col·loquem les mans sobre els genolls i intentem fer cercles amb el nostre pit, cap endavant, cap endarrere, dreta, davant, esquerra, darrere, una volta més. Quan arribis al darrere canviem, esquerra, davant, dreta, darrere, dues voltes més. Última. Tornem al centre i ara sí ens col·loquem a 4 punts, col·loquem les mans sota dels ombros, la cadera sobre dels genolls, costelletes tancades, mirada a l'esterilla, inhalant arqueja l'esquena, mirem amunt, exhala, rodonim, inhala, arqueja, no forcis la cervical, exhala, rodonim, continua, inhala, arqueja, exhala, rodonim, dues més, inhala, arqueja, exhala, rodonim i última, inhala, arqueja, exhala, rodonim, tornem al centre, mirada a l'esterilla, costelletes tancades, inhalant, estirem cama dreta i mantenim aquí, cama dreta forta, activa, si vols, estira braç esquerre i mantenim, i poquet a poquet recolzem la mà, recolzem genoll i canvi, inhala, estira, cama esquerra i braç dret, mirada a l'esterilla, costelletes tancades, mantenim. Poquet a poquet, recolzem la mà, recolzem genolls, ditets del peu al terra, inhalant, separem genolls ben a propet de l'esterilla i mantenim costelletes tancades, mantenim. I a la següent exhalació, cadera amunt, Adho Mukha. Inhala, 4 punts, genolls amunt, postura anterior. Exhala, Adho Mukha, dues més. Inhala, 4 punts, genolls amunt. Exhala, Adho Mukha i última, inhala, 4 punts, genolls
amunt. Exhala d'omuca i mantenim. Mobilitza com necessitis. Porta un taló cap al terra, l'altre taló. Fes tots els moviments que el teu cos et demani. Poquet a poquet els peus van cap a les mans. Quan arribis al davant, separem els peus a l'altura de la cadera. Dobleguem les cames el que faci falta, agafem colzes contraris i soltem el cos. Deixa que el cos pesi, que es relaxi. El pes vagi dins del peu, que no vagi als talons, pots balancejar-te d'un costat a l'altre si ho necessites. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Un cop arribis a dalt, cames juntes, palmes de les mans miren endavant, tanquem els ulls, calmem la respiració, calmem les pulsacions, obrim els ulls, separem els peus a l'altura de la cadera, mans a la cintura, mirant amb un punt fix, i comencem inhalant, pugem talons amunt, exhala, baixa, continua, inhala, exhala, inhala, exhala, dues més, inhala, exhala i última. Inhala i mantenim amunt, talons amunt, ombros lluny de les orelles, mantenim i baixem. Portem genoll dret cap al pit, mantenim l'equilibri, amb les dues mans agafem el genoll i el portem cap al pit. Cames actives, peu dret en flex, ombros lluny de les orelles, mantenim, mantenim. Poquet a poquet, mans a la cintura i amb la cama. Fem cercles cap a la dreta. 2, 3 i 4. Canvi cap a fora i cap a dins. 1, 2, 3, 4. Mantenim genoll al pit i baixem, soltem cames. I repetim, cama esquerra mirada amb un punt fix, i inhalem genoll esquerre al pit i l'agafem amb les dues mans i el portem cap al pit i mantenim. Cama esquerra activa, peu en flex. Mantenim. Poquet a poquet soltem, mans a la cintura i fem cercles cap a fora. 1, 2, 3 i 4. Canvi cap a dins. 1, 2, 3 i 4. Mantenim genoll al pit i baixem, juntem peus i farem dues salutacions al son. Inhalant, pugem braços, mirem a les mans. A l'exhalar ens pleguem coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha, obre pit. Exhala, Adho Mukha i mantenim aquí. Peus separats a l'altura de la cadera. Si necessites mantenir les cames doblegades, les dobleguem. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem dues passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, encadenem, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Peus separats a l'altura de la cadera, mirada amb un punt fix. Poquet a poquet, recolzem genolls i ens col·loquem de peu als dos genolls.
Díteps del peu a l'esterilla, esquena llarga, mans a la cintura i estirem cama dreta cap al costadet. Intentem que el genoll esquerre vagi en línia amb el peu dret i que la cadera estigui sobre del genoll esquerre. Mantenim aquí. Ara, braç esquerre s'allarga i inhalem aquí. I a l'exhalar, el braç esquerre va al costat dret, ombros lluny de les orelles, mirada a l'esterilla, mantenim aquí, cama dreta activa. I inhala, torna al centre i atenció, braç esquerre s'allarga i el dret s'estira, mantenim aquí, mirada a l'esterilla, ombros lluny de les orelles, mantenim. I inhala, torna al centre i canviem, recolzem genoll dret, estirem cama esquerra, ens assegurem que el genoll i el peu estan en línia i mantenim aquí, ombros lluny de les orelles, estirem braç dret i inhalem aquí i a l'exhalar, braç dret va al costat esquerre, mirada a l'esterilla, ombros lluny de les orelles, mantenim. I inhala, torna al centre i canviem. Mà dreta a l'esterilla i l'esquerra s'allarga, mirada a l'esterilla, ombros lluny de les orelles, mantenim. I inhala, torna al centre, mans a la cintura, recolzem genolls i ens assentem. Si aquesta postura és molt incòmoda, et pots assentar en una postura que sigui còmoda per tu. Mans sobre els genolls i les cuixes i tanquem els ulls. Calmem la respiració. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Recorda la intenció del Sankalpa que l'has posat a la teva pràctica i al teu dia. Agraeix-te a tu mateix haver-te dedicat aquesta estoneta a despertar i a mobilitzar una miqueta el teu cos. Porta les mans juntes davant del front i inclina't en forma d'agraïment. Namaste. Gràcies. Ens veiem al mat.